Les noies del CAC 7 preparaven aquesta setmana el partit que el dissabte les portarà fins a Galícia. La quarta jornada de Lliga enfronta les de Granollers amb el Porriño. El CAC 7, però, es troba per davant a la taula de classificació. Són sisenes. Les seves rivals, de moment, s'han de conformar amb la desena posició. Això sí, arriben al partit amb les granollerines la jornada després de la seva primera victòria aquesta temporada. Tot plegat fa preveure un partit molt igualat. Que és un equip molt similar a nosaltres, amb un joc molt vistós a l'atac, que juguen molt alegre, amb moltes combinacions ofensives, que intenten una mica desajustar els sistemes defensius, amb gent molt complementada a la primera, a la segona línia, que defensivament utilitzen tant el 5-1 com el 6-0 una mica com a variants per intentar trastocar els elements creatius de l'equip contrari, que corren bé cap endavant, que corren bé cap enrere, que serà un partit, crec que igualat. Crec que espero que sigui igualat. Malgrat els resultats aconseguits fins ara, José Luis Villanueva recorda que en aquesta ocasió el factor camp està a favor del rival. En qualsevol cas, el Porriño és un equip que ja va fer la temporada passada una molt bona temporada, quedant sisè a la divisió d'honor femenina i a casa seva s'han fet fortes. Els bons resultats d'aquest inici de Lliga no impedeixen que les jugadores tinguin clars quins són els reptes a millorar. Estem contentes, la defensa era una part molt important al nostre joc i és el que volia el José Luis i mica en mica va sortint. Les noies del CAC 7 Granollers jugaran al camp del Porriño el dissabte a les 6 de la tarda.